Descobreix la ruta dels carboners. Un magnífic passeig en bici on recorre Tordera a través de la mitologia. Una mirada de Tordera des de les alçades. Per descobrir les siluetes d'un paradís natural amagat. I un patrimoni històric en un monestir que corona Tordera. Amb parades per descansar i per admirar. Posa't en marxa. Tordera en ruta.